ODS 13. Acció pel clima. Tot va començar un dia de gener al pati, quan ens vam adonar que feia tanta calor que no calia agafar la jaqueta per tapar-nos. Encara faltava molt per a l'arribada de la primavera, i aquest fet ens va encoratjar a investigar el que estava passant amb el clima del nostre planeta. Ho vam titular El misteri de la calor. I va girar al voltant de les següents preguntes. Per què fa calor? Per què fa tanta calor si estem en hivern? Per què la gent contamina? Què podem fer per parar la contaminació? A l'aula ens vam organitzar en 4 grups i cadascun va fer les seues indagacions, tot realitzant un treball final que vam explicar als altres. Així, sabríem moltes més coses sobre aquest misteri. Avui per avui, som més conscients dels efectes nocius de la contaminació i som i serem més responsables, per exemple, quan anem d'excursió, replegant les deixalles de tot allò que portem. També aprofitarem més i millor el paper. Utilitzarem envasos reutilitzables, tancarem l'aixeta, apagarem els llums, entre d'altres moltes coses. En conclusió, exercitarem les 5 R's: reciclar, reutilitzar, reduir, rebutjar i reparar. I tu, t'apuntes al repte de les 5 R's? Finalment, per arredonir-ho tot, l'alumnat de primer de primària de 5 anys d'infantil hem fet una pancarta al·lusiva a les conseqüències del canvi climàtic. ODS 13. Acció pel clima.